Així, després d'haver vist el context social de l'època que ens interessa, estem ja en disposició de tornar al títol d'aquesta conferència. Es ve o no es ve que després de 1229 Balears va ser repoblada per catalans, tal i com ens diuen i publiquen en els llibres escolars els doctorats en Història de la Universitat de les Illes Balears i altres universitats de Catalunya. Ens diuen aquests senyors que venguent Jaume I en el seu exèrcit va matar o va fer fugir a tots els habitants de Balears, que segons també ens diuen eren tots moros, i ho va repoblar de catalans. Bueno, fins aquí ho podem admetre. Res que dir. Però anem a analitzar si és vera. Resulta que quan s'han vist més amunt, els suports catalans que vengueren a repoblar, talment com qualsevol altre poble del món, s'assentaren dins la nostra terra en tot el seu bagatge arquitectònic, religiós, folclòric, gastronòmic, etc., de cristians veïs. Així que el primer que hem de fer per saber si es ve és comprovar si a Catalunya, per aquesta època, hi havia la suficient gent, per començar, per poder repoblar tant de llocs. Tenint en compte, a més, que la gent que emigrava d'un comtat de cap a l'altre, el seu senyor li havia de donar permís, perquè pel seu senyor eren uns pagesos que ja no farien feina per ell, i per consiguient els seus ingressos minvarien. I si a més de pagesos se n'anaven també els artesans i comerciants de les poblacions, així sí que li minvarien els ingressos. Vet aquí el plano de Palma en els sigles XIII, XIV i XV, que segons els historiadors no nacionalistes, Palma en aquesta època tenia uns 30.000 habitants i 120 hectàrees d'extensió. Mentre que Barcelona, la ciutat més important i més poblada de tot el regne d'Aragó, només tenia 10.000 habitants i 42 hectàrees d'extensió. O sigui, que Palma triplicava en població i en extensió a Barcelona. I per consiguient, per repoblar només la meitat de Palma, no haguessin estat suficients tots els habitants de Barcelona. I que jo sàpiga, Barcelona mai ha quedat buida. Però així i tot, Ventura, la suposta famosa repoblació, se va fer només en gent del camp, que estava més depoblat encara. Però resulta un verdader misteri comprovar que els suposts repobladors catalans no van ser capaços d'edificar dins tot el camp de Balears ni una sola masia, casa tradicional catalana. En totes les Balears no n'hi ha ni una. Qualcú de vostès se pot creure que un català, en el seu grau tan alt d'estimació a les seves tradicions, va a un lloc buit i no se posa a construir una masia igual a la que feia només 48 hores que havia deixada? Jo no m'ho crec. Bé, però suposem per un moment que els suposts repobladors catalans quedassen tan enamorats de les nostres vivendes que, quan havien de fer de noves, se'n posaren a construir exactament igual de les que havien trobat aquí. Bé, però amb ells també hi degué venir el clero català. I com que estàvem a terra de moros, se degueren posar a construir iglesis d'estil romànic català, ja que el segle XIII i XIV són els segles de més força de construcció del romànic català, tal com era costum per aquesta època. Vet aquí el famós romànic català. Que curiós. En totes les Balears no hi ha cap mostra de romànic català. Vet aquí el campanar de les esglésies de per Mallorca del segle XIV. Són el més parescut en els minarets dels moros. I de les esglésies de Menorca i d'Eivissa, també de la mateixa època. On és el romànic català?
Bueno, ja tenim els suport republicans catalans, cristians vells tots ells, instal·lats dins cases de moros i resant dins les mesquites. I quins noms posen en els llocs? En els pobles allà on s'instal·len? Que avui en dia tenim el costum, des de l'època moderna, que l'entrada dels pobles és el nom, serà mitja, no hi havia nom en els pobles. Allà si els pobladors d'allà no te deien el nom d'aquella localitat, no sabies on estaves. Si mos mirem dins el mirall de la repoblació i colonització d'Amèrica per espanyols, veiem com a les poblacions noves li posaren noms espanyols, com per exemple Barcelona a Veneçuela, una Cáceres a Colòmbia i a Brasil, un Cádiz als Estats Units, un Cartagena a Xile, un Córdoba a Colòmbia, Argentina i a Mèxic, un Salamanca a Mèxic i a Xile, un Sant Joan a Nicaragua, Argentina, Estats Units i Puerto Rico, un Sant Salvador a l'Argentina, en El Salvador, a Bahamas i Equador, un Santa Margarita a Mèxic, Argentina i Veneçuela, i un Sevilla a Colòmbia. I aquestes són he agafat les més, diguem, de més renom, perquè n'hi ha una catàstrofe. Posaren ells noms catalans a les poblacions de Balears seguint les seves tradicions? No, senyor. Perquè resulta que els topònims que tenim per Balears res tenen a veure amb la cultura catalana, ja que aquests, fins a l'edat moderna, se troben documentats d'antes, durant i després de la conquista de Jaume I. I si no, vegeu el que escrigué ell mateix en el llibre dels Fets, referint-se a Mallorca. Aquí, m'apareix que s'ha llegit bé. Per tal que sàpien aquells que aquest llibre veuran quantes partides ha a Mallorca, elles són 15. La primera és Andratx i Santa Ponça, Bunyola, Solla, Almaruix i Pollença. Aquestes són les muntanyes majors de Mallorca, que guarda contra Catalunya. I aquestes són les partides que guarden en pla Soes, Montueri i Canarossa, i Inca i Petra, i Miro, aquí segurament s'ha de referir a Muro, i Fontlich, on és el castell de Sant Tueri, i Manacor i Artà, posa Arcà. Vet aquí la prova que antes de Jaume I aquests pobles ja s'anomenaven així. N'hi ha molt d'altres, precisament la ponència que vaig presentar aquest setembre passat en el 24 Congrés Internacional d'Onomàstica, precisament faig una relació de tots aquests pobles i estudio només els pobles, perquè són topònims molt més importants i no és com és, per exemple, nom de torrent, nom d'accidents geogràfics que poden haver estat posats a l'edat moderna. Bueno, doncs, hi ha una gran majoria que són preromànics i mos han arribat talment en el seu significat preromànic, com per exemple Ariany. Ariany és un nom celta i significa plata, i en idioma celta és Arian. És Arian, talment. Bueno, i ja no ratllem dels topònims que comencen per Pini. Saben quants de topònims hi ha a Menorca, en soprafixa Bini, després de més de 700 anys de suposta repoblació cristiana catalana? 257 dins un espai de terreno de 701,80 quilòmetres quadrats. Saben quan n'hi ha a Catalunya? Dins un espai de terreno de 32.106,5 quilòmetres quadrats i segons l'Institut Cartogràfic de Catalunya, cap ni un. Cap ni un. Saben quant de topònims en soprafixa mas o masia
Allà a Catalunya, segons el nomenclàtor de toponímia, 4.670. Saben quants n'hi ha a Menorca? Un. Els Massos, que està situat dins el lloc de Torre del Ram. Un. Què vol dir això? Que teniu la seguretat que almenys una família de catalans va venir a repoblar tot Menorca. A vista de la qual, jo me demano, on és la repoblació catalana? Que els doctorats en Història a la Universitat de les Illes Balears mos asseguren que sí, hi va haver. On són les proves de la suposta repoblació catalana que els nostres polítics de tots els partits també mos asseguren que sí, hi va haver? On són? En canvi sí que totes les proves que se troben són en contra d'aquesta teoria de la repoblació.